Hola, família! Benvinguts un dia més al canal. Nosaltres som... La Mar! I l'Aurora, i... I hem rebut una carta! Una carta, perquè s'acosta ja, pues, el que vindria a ser el Nadal. Caca de la vaca, caca de la vaca. Però, què bueno, dius? Igual... Què dius? Aquí la grinxa aquesta. La grinxa aquesta... A veure, això. Obre. I el Papa Noel ens ha enviat això. I ens hem trobat tot això aquí així posat. Una carta del Papa Noel! A veure, Què diu? A veure... Llegeix. Que xula que és. Sí, no? Amb el d'això aquí, mira, mira. Ai, ai, ai. Oh! Però què diu, què diu? No sé A veure. A veure. Estimades Mar i Aurora. Vale, sí, nosaltres dos. Anem bé. Com cada any, us heu portat molt bé. Alguns més que altres. Espera un moment, aquí posa. La Mar més que l'Aurora. Oé, oé, oé. Patates de puré. Encara que s'esforci i li posa interès, però res. No hi ha res a fer aquest any. No, ja està, mira. Ja està. És que... Sort que sóc Halloween party. Ala, no. Més que l'Aurora. No, ja està. La mà no. Es porta més bé que l'Aurora. Ja està, no, sí, ja està. Allò m'he enfadat ja més. No, va. Mira, bueno. Diu que això t'agradarà. Vale. Us encarrego una... Ja veuràs, tu escolta, eh? Us encarrego una missió. Ara com el Colomer no té, eh? No, una missió! És molt especial. És més important que la dels altres anys, fins i tot. Txan, txan, txan! Diu així. Us deixo tot el material que necessiteu per fabricar un calendari d'advent per l'escola. Bueno, calendari d'advent per l'escola. Sí, és que sempre en fem un, i però aquest any ens l'han encarregat. A veure, diu... Mira, tenim això... Espera, que ens ho ha posat, a veure que ho tinguem. Ah, vale. Vale, els CDs per reciclar. Sí. La goma Eva. Sí. Aquí. Hola. Espera, que em sent d'allò. Els espumillons. Aquí, tres espumillons. Tres, sí. Tres. Vale, i dues planxes de cartró. Sí. Vale. Tachan! I ja no diu res més, eh? Ja està, ho tenim tot, no? Tenim tot, sí. Què més? Us ha arribat. Després, penseu en el que podeu fer amb això i si necessiteu alguna més, escriviu als elfos que us ho enviaran el més ràpid possible. Vale. Vale, bueno, doncs ja tisores i tot això, que nosaltres això ja no fa falta que li demanem, sí, perquè ho fem servir nosaltres. Exacte. I aquí diu, a més, trobareu a faltar els regals per... Ai, és veritat! Trobareu a faltar els regals pels nens, clar, el que va dintre. Clar. Però no us preocupeu, que el dia 1 de desembre us arribarà com sempre. Sí, això sí, el dia 1 de desembre tenim el nostre calendari que hi ha sorpreses a dintre. Vale. Diu, pues... molta sort amb la vostra missió. Sí. Postdata. Aurora, porta't bé que et vigilo. Tiger. És veritat. Ens han pillat. És que tenim la nostra mascota aquí. Sí. Un altre, que aquest també el vam rescatar. Sí, al carrer. Sí. El Colombino està amb les seves missions. Està amb les seves missions, amb les seves coses. Doncs... Jo crec... Pues mira, compta quant. Jo vaig comptant. Tu compta. Això és massa petit. 9, 10... Espera, no descompte. 10. Aquí, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I 10 més 4... 24. 24. 24. Vale, o sigui, 24 de CDs, dos planxes de... Que serà d'això... Per què no fem un arbre? Un podem... arbre? Com sí, ho fem, un arbre? Mira, ah, no sé si posaré els cartrons així o així, sí, però bueno, la idea seria posar-los... Que ho vaig veure l'altre dia amb una gent que feia arbres amb coses reciclades, així. Ah, mira. Així posat, més o menys, eh? I així fins al final. Vale. Què et sembla? Sí, vale. Va, anem a veure pues ja com queda. Pues ja està. Anem a buscar les tisores, anem a buscar la silicona, anem a buscar les coses, i ara tornem. Hem pensat que primer pintarem això de blanc. Hem pensat! Hem pensat jo i ja està. Vale? Ara vale. Anem a fer la tècnica... La tècnica. La tècnica... La tècnica del no sale. Doncs hem canviat de pintura. No sé, no té color això, nena. Hem canviat de pintura perquè no pintava. Era una pintura blanca que no tenia color. Això és una altra cosa. Pintura hobby de tota la vida. Ara! Ara sí! Per favor! Doncs ja està. Ara ho tenim aquí i el que farem és posar-ho al terra perquè s'assequi mentre nosaltres anem fent les altres coses. Sí, sí. Llavors, la màgia de l'edició. Dos. I tres. Va caient tot!
per favor. Bé, vinga, concentració. Concentració. Vale, el primer que farem és un endoll. Sí. Posarem les dues pistoles de silicona, sí, que vagin calentant. I tenim el nostre ajudant, vinga, el Tiger. Banda. Aquí. I tenim el nostre ajudant, el Tiger, que ens està guardant la silicona. Sí. Que ja veuràs tu el que veig que portarà el Colombino perquè no està ell d'ajudant. Però bueno. Aleshores ho posem aquí no, i així. Sempre pot ser ell, també han de ser els altres, això, ja. Clar, ho ha d'entendre. Ja, però... No, ni pera ni pera, ho ha d'entendre, escolta. Bueno, a lo que anava. Què hem de fer? Aleshores, hem agafat i com que n'hi ha 24, hem posat així en forma, sí, d'arbre i ens quedaven ben posadets, menys 3. Menys 3. Que seran el tronc, que aniran així posats. Sí. Així, dos... Sí, espera't. Així. Vale, que serà el tronc i aquí anirà l'arbre cap amunt. Sí. Entonces, el que farem és, per la part aquesta d'aquí, pot ser una o l'altra, però nosaltres farem aquí així, enganxarem amb silicona i després la tallarem. Hi ha gent que agafa, primer fa els quadradets, enganxa i després... Però jo crec que així es gasta més paper, em dona la sensació. I més temps. Jo, sí, faig així, jo enganxo i després retallo. I ja està. Molt bé. Vale, pues vamos al lío. Venga. No fa falta posar-li molt, eh? Li posem 4 punts. Ai, que les pistoles aquestes ja les hem fet servir moltes vegades i així, que ens les van donar els Porxa! Nena! Els Porxa, que bé que van aquestes, tu! Els Porxa, que ara estan a l'Hospitalet de Llobregat. Us deixarem el link aquí sota. Sí. Doncs ja ho tenim, ara què? Ara, les tisores. Les tisores. Doncs les és, eh? Aquí ho tinc tot preparat. I ara... Vinga. El lío. Som-hi. Ja està. Ja està. Va bé, nosaltres aquests trossos així petitets els fem servir després de reciclatge per fer tallets petits o per fer amb troqueles i així, o sigui que no ho tireu. I els grans els posem també en una altra banda, sí, per fer més activitats. Això ho apartem, després ho posaré a la caixa que li toca. Exactament, perquè s'ha de reutilitzar. I no fer totes aquestes xorrades que fan cada això, que a vegades el més senzill és el més fàcil. Exacte, el que feien les nostres iaies. Ahir. Vale, doncs ara el que farem és, per ajudar a que el Papa Noel pugui posar, sí, els regals, farem un forat aquí. En, vale, els de verd només. A tots. A tots, tots, vale. Ara el que hem de fer és, tenim això aquí, ho hem d'enganxar en el cartró aquell que tenim. Sí, senyor. Pues venga. Ja està! Ja hem pintat, ja hem enganxat, ja d'això. Ara hem de posar l'arbre aquí sobre les planxes. Sí. Faríem així. Mireu, ara queda així, però si ho fem farem por. Sí. Aleshores... Però jo tinc d'això... Hem fet una foto i ho posarem aquí al mig, sí, aparta't, Tiger. Farem aquí al mig. Aquí al mig una foto així de com quedarà. I ara la idea és... Silicona, pon silicona en tu vida, Tiger. On has deixat la silicona? Pon la silicona en tu vida. M'has dit que jo no la necessitàvem. I a més no la posa a escalfar molt malament. Molt malament. Bueno, doncs pues vaig a buscar... Molt malament! Molt malament! Tu, tu i tu... Fora! Ai, com ens vegin... És amb carinyo i amor, vale? Ja està. Això que ha passat, no ha passat. Vale? Ja està. Ja està. Sí, home, deixa-me-les més lluny, si vols. Que estic és que les que estic guardant. Ja, però dóna'm en una Tiger, sisplau. Sí. Doncs pues bueno, ara això agafarem, ho passarem a càmera ràpida perquè no té més, o sigui, ho hem posat abans. Sí. I farem xo-xo-xo-xo-xo-xo-xo, rot-tot-tot-tot-tot, i ja està. Rot-tot-tot-tot. I farem en càmera ràpida, així. Rot-tot-tot-tot-tot-tot-tot. Bueno, ara no farem el tachant, ¿vale? No, però farem així, tachant. Farem, anem a fer una altra vegada el tachant, però ara de moment ho deixarem així, que s'assequi. La Mar farà la foto, la posarem aquí, així, al mig. Posada, mira, que guai, oh, que bonito. I això, llavors, el que farem és... Què farem? Des de Santurce a Bilbao. Aleshores, el que farem és traurem això aquí així i la idea serà... Ah, n'hi van diversos. No, és una llarga. Ah, és una llarga. És una llarga. Aleshores, la idea és... Quina és la idea? A veure. Jo ho faré aquí a veure si es veu, si no, farem foto i posarem.
és anar posant així, per pisos, una miqueta, que es vegi com si fos. Foto, que ho posarem aquí al costat. A veure, foto, foto. Sí, tota aquesta cosa la gent anar millorant, però és que... És lo que tiene, se va tenir una espardenya per aquest planeta, senyors. Que a vegades... No, és que no puc fer no sé què, perquè és que clar, és que em falta la clar càmera. Clar que sí, home, que pots fer, tira p'alante. I ja està, llavors, doncs tenim tres colors, anem fent. Tachan! Ens hem canviat de puesto, però no ha passat res. Sí, que no es veu res, però ara li farem una foto perquè t'ho faig tachan, xinxan, i estem tu i jo aquí, i mira que bé. Posarem aquí la foto. Posarem. Aquí, així. I ara el que hem de fer és reforçar-ho. Sí. Vale? Pel darrere perquè no faci pum i se'ns en vagi. Sí. I la decorarem, l'adornarem una miqueta més i ja està. I ja està. Que no sé si posar-li cosa d'aquesta, demanar-li el Papa Noel per aquí al borde. Pel borde? Pel borde, no ho sé, ja ho veurem. O li deixarem així... És que saps què també podríem fer amb aquells trucs que tenim tot al voltant? També. O, també, o el que podem fer és deixar-ho així, fer-li quatre dibuixos i el Papa Noel, si ens vol arreglar alguna cosa que li agradi, també li fem una carta. Que nosaltres hem fet això així, que si a ell se li acudeix alguna cosa, que ens ho pot fer. Què et sembla? Em sembla molt bé, tu. Ho pot fer així, ho deixem aquí. Pues ara. I ja veurem el resultat. Final. Adéu! Adéu!